Avui dilluns 21 d'octubre i acabat d'arribar de Madrid, Albert Rivera, bon dia, president de Ciutadans. Bon dia. On vostè ha decidit que vol irrompre la política espanyola. No exactament, però m'importa... Amb una plataforma, de moment no amb un partit, però sí amb una plataforma. Exacte. No és que hem irrompit, sinó que m'importa el que passa a Espanya en general. Hi ha una sèrie de qüestions, de reformes profundes que s'han de fer en aquest país, que no s'estan abordant per part del PSOE i el PP. I jo crec que hi ha molts ciutadans espanyols que volem canviar coses, des del sistema de partits fins a la llei electoral, una reforma de l'administració pública, un pacte nacional per l'educació... I aquests temes crec que és un nexe comú i hem fet un manifest, un document, que presentarem a Madrid aquest diumenge i que també ho farem aquest dissabte i a Barcelona i a València. En definitiva, volem saber si hi ha molts ciutadans que volen pressionar els dos grans partits, el PP i el PSOE, bàsicament, per reformar aquest país. Jo sempre he dit, i ho m'haurà sentit aquí, que no cal trencar Espanya, però que cal reformar-la, doncs el que comencem a fer també és demanar que es reformi el país. A què l'ha animat a fer-ho? Per què fa el pas? Doncs miri, perquè els últims mesos havíem detectat en diferents actes i conferències i reunions que havíem fet arreu del territori espanyol, ens adonàvem que hi havia un nexe comú de gent de diferent classe social, de diferent pas del territori espanyol, que coincidia amb aquest diagnòstic. No? I veiem, per altra banda, que el PP i el PSOE, bàsicament, no aborden ni volen abordar aquests temes fonamentals pel país. Amb la qual cosa, molta gent ens demanava que féssim alguna cosa i el que hem fet és intentar unir a la gent amb una plataforma civil, amb una recollida de signatures, amb un document que és aquest compromís que hem fet. Per tant, ens ha mogut la inquietud pròpia dels que des de Ciutadans pensem això fa temps, però també coincidia amb molta gent que veiem que arreu d'Espanya pensa igual que nosaltres en aquests temes crucials. No? Més de 15.000 signatures en aquest manifest, des que vam presentar, la setmana passada, dijous. La veritat que estem una mica sorpresos. No s'ho esperava. Jo li deia fa poc a un company, un amic, dic, quanta gent creus que signarà? Dic, no sé, si després de 2 o 3 mesos tenim menys de 5.000 signatures, potser és que hem fracassat i potser la gent no pensa igual. Però és que això va passar a les primeres 24 hores i em diuen els meus companys ara que quasi portem 20.000 signatures en 4 dies. No? Per tant, encara no hem presentat ni l'acte, només ha sigut una roda de premsa. Per tant, jo crec que molta gent està desitjant que es reformin una sèrie de qüestions principals i ens ha sorprès exactament. Per tant, jo estic satisfet, però insisteixo que és un primer pas per veure si els ciutadans espanyols volen aquestes reformes o no. Vostè convoca aquesta roda de premsa, presenta aquesta plataforma, hi ha aquest manifest, ho presentarà en aquest acte ara a Madrid aquesta setmana, aquest cap de setmana, d'aquí un mes a Barcelona, després a València, i vostè el que els dirà als polítics, els dos grans partits bàsicament, PSOE i Partit Popular, és o ho arregleu o me presento. És que no se m'acudeix una altra manera de fer-ho, perquè miri, el 15M, per exemple, el moviment del 15M va ser molt interessant i molt necessari, va moure consciència sobre temes molt crucials, que alguns estan recollits fins i tot en aquest document. Hem vist la plataforma per les hipoteques, que també ha fet una ILB i ha mogut més d'un milió de persones, però al final aquests dos grans partits, bàsicament, en general els partits polítics tradicionals, o els amenaces amb el que més els dol, que és perdre vots i, per tant, que entrin altres partits o que hi hagi una alternativa, o no canvien res. La prova és que la ILP, el PP, no ha fet res, o la prova és que el 15M i totes les seves propostes no han sigut recollides amb cap proposta electoral. Si el senyor Rajoy o el senyor Rubalcaba o Convergència o PNV, els partits que han estat sempre manant, en definitiva, al país, no volen transformar o canviar la llei electoral o no volen reformar les administracions públiques o no s'arriba a un acord d'estat per un pacte per l'educació, doncs l'única cosa creïble que podem fer és amenaçar a presentar-nos amb una plataforma. Si ho fan, no caldrà. Haurem aconseguit l'èxit sense presentar-nos. Per tant, l'objectiu és aconseguir aquestes reformes. Si ho volen fer aquests partits, estarem encantats perquè serà un triomf també de la pressió ciutadana. I si no ho fan, el que no podem fer és quedar-nos a casa. I per tant, jo crec que aquesta és una mica l'amenaça creïble, si em permet l'expressió política, de dir o ho feu, ho farem, però que no pot ser quedar-se de braços creuats. En aquest èxit que han tingut en aquests primers 4 dies, quin grau d'incidència té també el factor Albert Rivera davant del procés sobiranista de l'independentisme a Catalunya? Dic també perquè els mitjans de Madrid en els darrers dies, setmanes, hem vist com a vostè també el veuen com l'esperança davant d'una Alicia Sánchez Camacho que molts ja es carreguen i que veuen que no pot liderar, per exemple, un 12-O. Doncs jo crec que té a veure en quant a projecció pública, no l'enganyaré, és evident, és evident que quan tens projecció pública o quan et coneixen doncs és més fàcil que la gent es pugui sumar a una cosa. Però, per altra banda, li dic la veritat, en aquests dies que hem presentat això, la gent no m'ha preguntat, o ha preguntat molt poc pel procés separatista aquí a Catalunya. M'han preguntat per les propostes que hi ha en el manifest, per les reformes que plantegem, perquè en el conjunt d'Espanya i en una bona part de la ciutadania de Catalunya, el procés de separació a Catalunya no és vist com una oportunitat, ni tan sols com el tema principal, sinó a vegades com un problema afegit als que té el país. Jo sempre he dit, i ho dic molt a Madrid, això perquè ho entenguin, que el que passa a Catalunya
és conseqüència de la crisi espanyola. És a dir, la crisi del país està fent que l'oportunisme ara mateix de qui vol la independència aprofitin un país que fa aigües per intentar marxar i per intentar aixecar fronteres. Si Espanya fos un país reformat, modern, atractiu pel conjunt dels ciutadans, és possible que l'independentisme no tingués aquesta oportunitat. Per tant, jo defenso com a ciutadà espanyol, sóc realista i sé que el país no està bé, però per això dic que s'ha de reformar i no trencar-lo. No? Estem al 2013, a les acaballes del 2013, al 2015, en principi, la tardor és quan hi ha d'haver les eleccions generals. Vostè quin marge de temps es dona perquè es facin aquestes reformes? Home, doncs aquesta legislatura, un compromís cert, el que jo no m'agradaria, o sigui, nosaltres amb aquesta plataforma no ho hem parlat encara, perquè és que tot just hem fet la roda de premsa, però la intenció seria, després d'uns mesos, i presentar actes a diferents parts d'Espanya i recollir signatures, poder anar a parlar amb el president de govern o amb la líder de l'oposició i dir que aquestes són les reformes que tota aquesta gent dona suport, que si les pensen fer, amb quin calendari i de quina manera. I si hi ha un compromís ferm i hi ha passos certs, potser hem triomfat i ens podem apuntar, en definitiva, a dir hem aconseguit amb la pressió això, però si no ho fan... I aleshores vostè no es presentarà. Vostè em diu que si aconsegueix que es facin aquestes reformes, no voldrà capitalitzar-ho presentant-se amb una llista al Congrés. Si nosaltres aconseguim que es faci una llei electoral justa, que hi hagi llistes obertes, que els partits es reformin, que hi hagi primàries obligatòries per llei, que tinguem un pacte nacional per l'educació aquesta legislatura, serà un èxit. Clar que no ens presentem. L'objectiu principal és aconseguir tot això. Per tant, és evident. El que passa que jo li dic que aquests partits porten 30 anys prometent coses. La llei electoral, tot, si un agafa el programa electoral del PP, del PSOE, fins i tot de Convergència, porten 30 anys dient que la canviaran i no la canvien, perquè no volen. No? Permeti'm que sigui incrèdula quan vostè em diu, home, si aconsegueixo canviar la llei electoral, i el 2015 no tinc ja motius per presentar-me. Seria el contrari, no, senyor Rivera? Si vostè aconsegueix que hi hagin canvis i el 2015 hi ha noves eleccions generals a Espanya, no s'hi voldria presentar? Doncs no. És que l'objectiu de la política és un instrument per canviar les coses, no és un fi en si mateix. Per tant, l'instrument és canviar les coses que no ens agraden i millorar les coses que funcionen. Jo crec que aquest és l'objectiu. Per tant, jo estic a política, com hi haurà gent que no ho veu així, però jo crec que molta gent també, no només a Ciutadans, sinó molta gent, estem per intentar canviar les coses o millorar la societat o fer més feliços a la gent que conviu o nosaltres mateixos. Per tant, de veritat, si aconseguíssim reformar el país i aixecar una mica, en definitiva, l'ànim col·lectiu de dir hem canviat aquestes coses, és un triomf. El que passa que jo també sóc escèptic, per això estic en un partit polític nou i per això vam muntar fa 6 anys Ciutadans, perquè era escèptic de que aquests partits canviessin les coses. A les proves no, ens podem remetre perquè no han canviat res. No? Com es compagina això, llavors, amb la seva feina al Parlament de Catalunya, on sí que vostè es va presentar, on vostè té 9 diputats? Doncs com he fet fins ara, que és multiplicant-me i fent feina, i estar al Parlament, i estar als plens del Parlament, i a les comissions que em toca. En definitiva, jo, si alguna cosa hem demostrat en aquest temps, és que Ciutadans hem sigut, com es diu col·loquialment, pencaires, i que hem treballat molt i hem aconseguit créixer, i jo he estat al Parlament treballant amb 3 diputats només, o fins i tot en un moment donat amb 2 diputats, i fent-ho tot, i tirant endavant, i treballant a les nostres comissions. Per tant, és compatible, i la meva feina, diguéssim, institucional, o la tasca que puc fer com a portaveu d'un grup parlamentari, no només és compatible, sinó crec que és necessària que no tingui una tasca en el Parlament i també doncs, estan aquí amb vostè o estan en un mitjà de comunicació o en una conferència. No? Vostè proposa aquesta renovació, però en canvi li acaben de trobar que ha muntat al seu partit una fundació, la Fundació Tribuna Cívica, a Madrid. És l'únic partit català que té la fundació fora. És l'únic partit polític català que està registrat a nivell nacional i que vol fer política o que ha intentat fer política a nivell nacional, perquè els altres partits també són catalans, el PP i el PSOE, el que passa que hi ha gent que no ho considera. És tan senzill com que és una fundació nacional que està registrada amb la llei nacional i que, per cert, no té un duro, i que no ha tingut mai ni una donació pública ni una donació privada, i, per tant, em fa molta gràcia que d'això es vulgui fer polèmica. En qualsevol cas, nosaltres ja hem dit públicament, hem fet un comunicat, ens hem posat a disposició per explicar que no tenim un duro, per explicar que no tenim res a declarar, en el sentit de que no hi ha ni una sola donació, ni un sol ingrés, és que només hi ha un ingrés públic, que és el que es fa per llei, del propi partit. Per tant, amb això no només estem tranquils, sinó convençuts de que tot això que s'ha volgut insinuar, no? Que jo crec que de forma una mica, en fi, una mica agafat pels pèls, doncs s'acabarà explicant, ja s'ha explicat i solucionant i no hi haurà cap problema. L'altre dia nosaltres parlàvem en aquest programa amb Matías Alonso, amb el seu secretari general de Ciutadans, i ell ens deia que van fer aquesta primera aportació inicial de 7.500 euros per crear Tribuna Cívica a Madrid. La llei de fundacions diu que el capital mínim per crear una fundació són 30.000 euros. La llei és el que diu en el seu article 12 de dotació. Però certament diu, es pot fer una aportació inicial del 25%, que són els 7.500 justos,
però fins als 5 anys. 2008 és quan es crea, 2013, han passat 5 anys. Què faran amb aquesta fundació? Doncs... Tenen diners per posar la resta fins als 30.000 o desapareixerà? No tinc ni idea. És a dir, és que de veritat que aquesta fundació no té activitat precisament perquè no ha tingut ni ingressos ni despeses i perquè no ha tingut cap acte. Si ho farem, no ho sé, decidirem a l'executiva del partit. Un acte, sí, vam tenir-lo al Teatre Goya de Barcelona. Sí, vam pagar un acte del bilingüisme juntament amb el partit i altres entitats que ho van fer, però és que de veritat. M'importa molt poc. Ja sé que hi ha qui vol fer polèmica, però que nosaltres no tinguem prou diners ni per posar 30.000 euros és bastant significatiu, perquè d'altres tenen molts diners i, a més, alguns doncs, hem vist que acaben als jutjats. Per tant... El ventilador després me'l torna a engegar. No, si no és ventilador, és per explicar-li als ciutadans que ens estan veient. Després, si vol, li deixo posar en marxa. No, posaré, però sobre tribuna sí. El ventilador està prou posat ja amb el cas Palau. Perfecte, no, després me'l posa en marxa. Però sobre tribuna... Com? Que s'esquitxen sols, no cal posar ventilador. Bé, però, sobre tribuna cívica, vostè, que és el president de Ciutadans, no sap què farà amb aquesta fundació? No tinc ni idea, és que m'importa molt poc, és que no té activitat, ni tenim un duro, ni té ingressos. Possiblement, no ho sé, és que no tinc ni idea. És que no és la prioritat de Ciutadans saber si tribuna cívica posarem la dotació. No, és un tema administratiu, comptable, que jo no tinc ni idea, i a més, ja li dic, no és una prioritat. Nosaltres estem treballant per ser la tercera força política de Catalunya, en aquesta plataforma civil al conjunt d'Espanya, i per tant, no ho sé. Ara ja li dic una cosa, si algú li amoïna que tinguem una fundació... La Sindicatura de Comptes, per exemple, o l'Oficina Antifrau. La Sindicatura de Comptes diu, home, encara que estigui a Madrid, com que a més la llei... fa que, per exemple, aquí el Partit Popular hagi de presentar els seus comptes a la Sindicatura i, per tant, els comptes de la Fundació FAES, que no entenen per què vostès han quedat fora d'això, per què s'han escapat. Que ens ho demani la Sindicatura de Convergència i Unió? És que al final és que és així. O sigui, la Sindicatura de Convergència i Unió. Bueno, vostè té proves d'això? Ho portarà no tinc proves, a la justícia? No tinc proves. Vull dir que aquí els ciutadans que ens vegin han de saber que els partits polítics assignen els seus síndics i alguns tenen carnet de partit. I això ho hem criticat no ara, ho hem criticat sempre, Ciutadans. Per tant, la gent ha de saber que qui controla els partits polítics, els mateixos que no han controlat en 30 anys alguns partits i a les seves fundacions, són els mateixos. Torna a engegar el ventilador, No, jo li explico als ciutadans, si em permet, per què no m'agrada com funciona ni el Tribunal de Comptes ni la Sindicatura de Comptes. Són designats per partits polítics, igual que el Tribunal Constitucional. Per tant, en aquest document que hem presentat, parlem precisament de separar els controls polítics o els controls judicials dels partits polítics. En qualsevol cas, de veritat, jo convido a tothom, a la sindicatura, qui vulgui, a que miri el compte zero d'aquesta fundació, a que miri tot el que vulguin, per davant, per darrere, perquè no hi ha cap problema. A diferència d'altres, insisteixo, nosaltres no donarem concerts de música com feia Convergència i Unió amb diners a l'Orfeo Català, nosaltres no tenim cap mena d'ingrés ni tan sols públic ni privat, i és que no hi ha res més, però podem estar donant-li voltes 3 dies, però o sigui, no hi ha res més. I això tenia algunes preguntes, també, si la fundació vostè la va muntar o van ser altres persones? Doncs es va fer un acord de l'executiva del partit on es designava una sèrie de persones que eren del partit i s'obria la fundació. Per tant, és un acord de l'executiva, com sembla que tots els partits polítics que tenen una fundació, i no hi ha cap misteri. Senyor Rivera, Egara Civitas és aquesta associació de Terrassa en la qual sí que han tingut ajudes públiques i que està vinculada amb alguns actes culturals, i això ho he llegit en una nota del grup municipal de Ciutadans a Terrassa. En què han col·laborat? Vostè ho sap? Doncs tampoc tinc ni idea. Jo sé que tinc una pregunta, senyor Rivera. És que, miri, a part del diari Ara i Vostès, hi ha molta més feina que fer, i nosaltres, en aquest cas, hem presentat els comptes. Senyor Rivera, fa falta que digui això. El què? A banda del diari Ara i Vostès, que som TV3. És que són vostè la televisió pública. Sí. Bueno, em sembla molt bé. I vostè està aquí per segon cop des que va iniciar aquest programa de temporada del mes de setembre. Sí, em sembla molt bé, però deixi'm dir el que jo vulgui, perquè només faltaria que digui el que vostè vulgui. Jo li estic dient que TV3 i l'Ara, que a part de TV3 i l'Ara, tot això ho hem presentat als comptes. Li hem dit a la sindicatura que ens ho pregunti un altre cop, que ens ho demani. No hi ha cap problema. Si el que convido és a la sindicatura, primer, que faci la seva feina amb tothom, no només amb Ciutadans, i segon, que pregunti, que vulgui, que vingui a buscar el que vulgui, perquè no hi ha res a amagar. Per tant, en aquest sentit... Darrera pregunta sobre aquest tema. S'arrepenteix? Se'n desdiu del que va fer, és a dir, d'haver muntat aquesta fundació a Madrid? No. Ho tornaria a fer? Però perquè no podem muntar fundacions a Madrid? No, li pregunto, no, si la pot muntar on vulgui. De fet, l'han muntada i la tenen des del 2008. Però ja sé que aquí a Catalunya això de Madrid són els dolents. Però Madrid... En absolut. Entre altres coses... Escolti, que no és un debat, que deixi'm que contesti. Que Madrid, ja sé que per alguns és dolent, però Madrid és una ciutat com qualsevol altra, hi ha un registre de fundacions... Com vostè, hi tinc amics, senyor Rivera, també, Madrid. Ah, també té amics, molt bé. Doncs, escolti'm, de veritat, que no passa res. Les fundacions poden ser d'àmbit nacional o d'àmbit autonòmic. I aquesta, com que volia i pretenia ser també una fundació que pogués treballar al conjunt d'Espanya, es va muntar al conjunt d'Espanya. No muntarem una fundació autonòmica per fer actes possiblement altres
parts d'Espanya. Li deia que era la darrera pregunta sobre aquest tema. Ho tanquem, perfecte. Sobre les enquestes, per exemple, la de La Vanguardia, aquest diumenge també els donen representació a Barcelona. Sí, a més, amb un entrant molt potent, amb quatre regidors de cop. Humilitat i treball per aconseguir aquests resultats, és el que, per definir-ho. No? Els meus companys estan treballant ja per presentar candidatures municipals. Jo crec que farem una bona campanya municipal i Ciutadans entrarà segurament no només a Barcelona, sinó a les principals capitals de Catalunya. És el 2015, és el següent objectiu polític. Esperem que no hi hagi autonòmiques pel camí, per tant, 2015. Però ja li dic, són només enquestes, són molt bones, no només a Barcelona, sinó a Tarragona, a Hospitalet, fins i tot a Girona i Lleida també ens donen entrada algunes enquestes. Serà el primer pas, no?, per arrelar-nos també des del punt de vista municipal, però ja li dic que el millor és treballar, no perdre molt de temps especulant amb enquestes i aconseguir-ho. Sobre les relacions Estat-Generalitat, ara que vostè em deia, espero que no hi hagi eleccions autonòmiques abans del 2015, què en pensa? Ho dic perquè la setmana passada, plantada de mas a Soraya Sáenz de Santa Maria, semblava que l'excusa era el protocol, però no, evidentment es vol fer públic un malestar, tant per part d'uns com dels altres. I aquest dimecres hi ha acte a Barcelona, Rajoy, Mas, i tornem a estar les mateixes. A mi em sembla bastant infantil, la veritat, aquest tipus de posicions. El que va passar l'altre dia amb el protocol, no?, del president Mas i no anant a l'acte i tal. Mira, jo he anat a molts actes de la Generalitat on no es compleix el protocol i no passa res. Simplement es comunica a protocol que s'hauria de fer d'una altra manera i un es troba amb un seient i li toca un altre, doncs no passa res, no? I el propi president Mas és el mateix que cobreix la foto del rei amb una manta negra quan arriba a l'acte de la presa de possessió o que posa el ministre tres files més enrere. Per tant, no entenc la posició del president Mas perquè encara que tu no t'agradi o no estiguis d'acord, no cal tensar més la corda, no? Per tant, en aquest sentit, no entenc. I jo crec que Rajoy hauria de tenir en compte la situació que tenim a Catalunya, no per contentar-te un mas, sinó perquè hi ha molts catalans que diuen aquest és el president del govern d'Espanya, el nostre president també, no?, a nivell d'estat, i per tant jo crec que el govern d'Espanya ha de mentalitzar-se que ells també són el govern a Catalunya, i per tant han de pensar en el conjunt de ciutadans catalans, i jo crec que tenim una mica mà esquerra. No? Quan el govern anuncia data i pregunta per la consulta, sí, abans del mes de desembre, abans de finals d'any, què farà vostè? Què farà Ciutadans? Però, no ho sé, perquè primer ens haurà d'explicar com pensa fer una consulta, no? Perquè és que jo puc anunciar data, pregunta i inventar-me la campanya, si vol, però és que si tu no la pots fer perquè no tens competències per convocar-la, té un problema el govern. O sigui, no el tenim els que estem a l'oposició, sinó el govern ha de dir, sobretot, com la pensa fer, més que quina pregunta hi ha. Perquè si tu no la pots fer i el govern d'Espanya no l'autoritzi i no la convoca, que és l'únic que podria fer-ho, què fem? Estan venent fum. Per tant, jo crec que en aquest sentit estan frustrant una part de la població que legítimament és independentista i preocupant una altra part de la població que no vol independència i que està dient on va el president Mas convocant una consulta que no pot fer. Per tant, no contentarà ningú, ni els propis, crec, els propis independentistes que veurem que és fum i els que no ho som que direm on vas amb una consulta que no té, on va vostè, senyor president. A banda de dir on va vostè, senyor president, què més farà Ciutadans? És que no tenim massa cosa a dir. És a dir, al moment, l'acte jurídic, polític, administratiu, l'únic que pot haver-hi és una convocatòria pel govern d'Espanya aprovada per les Corts i és l'única consulta possible. Per tant, fer una consulta per parlar de les fronteres espanyoles convocada pel president Mas, no hi ha competències a Catalunya, i ho saben. Per tant, jo crec que hauríem de començar a demanar explicacions també d'en quin carreró sense sortir ens estan ficant i com s'està enganyant a la població dient que això es farà sí o sí. No, sí o sí no, és que no es pot fer. Per tant, no sé, jo vull que el president expliqui com pensa fer-ho. Ja ho ha dit, si no es pot fer la consulta, eleccions de gaire plebiscitari. No ho va dir ell, però s'entén que ho faran així. Bueno, doncs sí, llavors que convoqui eleccions, i anirem a les urnes, i llavors seran les eleccions autonòmiques, i cadascú presentarà el seu programa electoral, i ja està, no hi ha res més. Però també déu-n'hi-do que el president Mas ha convocat en 2 anys unes eleccions i torni a convocar en 2 anys més. Serà un president que ha convocat eleccions cada 2 anys. I pel que diuen les enquestes, són enquestes, però no sembla que a Convergència li vagi molt bé la cosa. De fet, podia perdre fins i tot les eleccions. No? És dels que creu que no hi haurà consulta, vostè? Jo crec que no hi haurà consulta tal com la planteja Artur Mas. Jo no sé si en un futur hi haurà una consulta, no? Jo crec que no n'hi haurà. Què hauria de passar perquè hi hagués en el futur? Ho dic també perquè en el seu manifest de Movimiento Ciudadano vostè proposa, i de fet no és el primer cop, actualitza la Constitució espanyola. Això permetria, vostè vol actualitzar la Constitució espanyola perquè hi hagi possibilitat de convocar un referèndum, una consulta en alguna zona de l'Estat? La nostra preferència, i ho hem dit sempre, no m'ha enganyat a ningú, no és separar Catalunya de la resta d'Espanya ni separar el País Basc de la resta d'Espanya. Pensem que el país té problemes i s'han de solucionar i la sortida mai serà aixecar fronteres o separar-nos. Per tant, no estem pensant en reformar la Constitució per donar drets d'autodeterminació als territoris, perquè no hi creiem en aquest concepte i no creiem que Catalunya ni el País Basc siguin territoris, diguéssim, que no hi ha democràcia, oprimits per un estat. No és la situació actual, ni té res a veure. Per tant, no estem parlant d'això. A partir d'aquí, també és veritat que la Constitució té mecanismes de reforma.
a diferència d'altres països democràtics, tenim mecanismes de reforma, però lògicament són mecanismes de reforma amb grans majories. Tres cinquenes parts. Tres cinquenes parts o dos terços, depenent dels canvis que es produeixin. Per tant, vol dir que la majoria d'espanyols, com també passa als Estats Units, a França o a Alemanya, necessites majories molt àmplies per esmenar les constitucions. I és normal, no? Això dona estabilitat. Per tant, no podem dir mai això no passarà. És com si un dia es vol fer una consulta o es fa un referèndum o es vol canviar el model d'estat, tant sigui territorial o sigui la corona o la república, tot això es pot fer, però amb grans majories. I jo, em sembla que siguin grans majories, perquè si no, un país no té estabilitat si una minoria pogués canviar la Constitució cada quart d'hora. No? Acabo amb quatre preguntes sobre qüestions d'actualitat. Sí. Sobre la plataforma Afectats per la Hipoteca i Salt. Vostè és partidari que les 16 famílies que ocupen aquest bloc d'aquest municipi de Girona es quedin a viure en aquest bloc de la Sareb? Doncs jo crec que hem de buscar mecanismes per fer-ho. És que no pot ser que un país que diu la Constitució, precisament, que s'han de remoure tots els obstacles perquè la gent tingui accés a l'habitatge, que tinguem una entitat pública que s'ha quedat pisos i gent que pugui ser desallotjada sense tenir un sostre. Per tant, s'han de buscar solucions i crec que s'haurien de poder quedar aquestes persones. No es pot generalitzar el mecanisme, diguéssim, de donar-li a tothom sense pagar un pis, perquè hi ha situacions diferents, situacions econòmiques diferents, però el que em nego a pensar és que no tenim fórmules com a país per poder donar un accés a l'habitatge a la gent, sobretot a gent que no pot pagar-ho. Hi ha gent que pot pagar-ho i no paga, això és una altra cosa. Però quan una persona no pot pagar el seu sostre i tens 3 milions i mig d'habitatges buits i una persona del Sareb i de l'Estat, i moltes d'elles rescatades de caixes públiques amb diner públic, hem de trobar la solució. Per tant, aquest cas, com molts altres, és on el poder públic ha de canviar les coses. I l'EP Renda Garantida estan recollint signatures. Vostè està a favor o en contra? Jo estic a favor que hi hagi una renda, però hem de veure en quines condicions, perquè les coses s'han de pagar. I, per tant, en aquest sentit, el que nosaltres estem demanant és que es concreti i que hi hagi, en definitiva... Però, per tant, no hauria de ser una ajuda universal per tots els ciutadans? Universal no. Jo crec que universal no, perquè... Però ja tenim la renda mínima d'inserció. Per això li dic que tenim uns mecanismes que ja garanteixen en funció de la renda i hi haurà gent que no ho necessiti. Per tant, seria magnífic que tothom pogués tenir, diguéssim, un sou de per vida, però no és la realitat, i menys en la situació actual. Jo crec que és millor parlar per rendes, per situacions socials concretes, per gent que temporalment està vivint una mala situació, i això sí que sóc favorable, com la renda mínima, no? Però és que el que es parla és un sou generalitzat. Mm-hmm. No? O sigui, si aquesta ILP aconsegueix entrar al Parlament, Ciutadans què votarà? Doncs a favor de que es tramiti, però farem esmenes per garantir que es pugui pagar. No volem crear una altra llei de la dependència, perquè ens entenguem. És a dir, jo crec que alguna cosa en política hi ha pitjor que no fer alguna cosa, que és fer-la i fer-la malament. Per tant, jo crec que es tramiti, estem a favor de que es pugui parlar de l'assumpte, però després hem de fer esmenes perquè es garanteixi que això no sigui fum. No? I ara que vostè fa el salt a la política espanyola, no en partit, en plataforma? No ho faig, ho estic dient vostè, però no és així. No és un salt a la política, estem parlant d'una plataforma civil que recull unes signatures... Vostè vol incidir en els polítics del Congrés dels Diputats o no? Amb la seva plataforma. I tant. Doncs llavors farà política. Bueno, sí, llavors fa política a la plataforma dels desnonaments i fa política al 15M, sí, sí. Escolti'm, sigui com sigui, d'aquí 3 hores el Tribunal Europeu de Drets Humans ha de dir si la doctrina Parot és vàlida o no. Vostè està a favor o en contra de la doctrina Parot? Jo crec que l'hem de derogar. És a dir, és una doctrina que beneficia bàsicament a uns terroristes i unes persones que han estat condemnades per terrorisme, que és una qüestió jurídica i d'un, en definitiva, un buit legal que s'ha solucionat d'aquesta manera, però jo crec que una de les coses que hem aconseguit després precisament del canvi del Codi Penal és que es compleixin íntegrament certes penes de terrorisme. És a dir, no hi ha res pitjor per una societat que el pànic que es pot viure no només per l'atemptat d'un terrorista, sinó perquè tota la societat viu sota aquest pànic. Per sort, Espanya, i encara no han entregat les armes, però esperem que acabin entregant les armes i dissolent ETA, hem passat molts anys i ho s'ha passat molt malament. Moltes víctimes, aquí mateix a l'Hipercor, a Vic, és a dir, a Catalunya tenim exemples, no? Per tant, veure que aquesta gent s'aprofita d'un buit legal, jo crec que és molt dolorós per les víctimes i pels ciutadans en general. No? I la pregunta del dia, la secessió de Catalunya és possible? Això arran també de Zapatero, no sé si veia ahir l'entrevista a la Sexta. Mira, jo tinc un lema que utilitzo moltes vegades de vida, que és, a més, crec que és una marca també, que diu que res és impossible. Per tant, no em sentirà a mi dir que una cosa és impossible. Ara, el que no crec és que sigui convenient ni que ens interessi i que seria, jo crec que seria un fracàs col·lectiu haver de separar-nos dintre d'Espanya o aixecar-nos fronteres perquè no ens posem d'acord de com arreglem el país. Per tant, jo no diré que és impossible, com diuen els expresidents o ministres del PSOE o del PP, però sí que crec que és negatiu pel conjunt de la societat catalana. Veu com pot dir el que vol sempre, senyor Rivera? Sí, home, i tant. Fins la pròxima. Fins una altra. Gràcies.